Fa massa temps que no parlem de poesia i avui us porto dues antologies poètiques que són Compta amb mi i Tu i jo. Ambdues han sigut creades pel Jaume Subirana, que ha seleccionat una sèrie de poemes de diferents poetes, tant d'aquí com de la resta d'Espanya i d'altres països, per apropar als joves una selecció de poesia amb temes que els poden interessar. Aquest primer, Compta amb mi, se centra en el tema de l'amistat. I jo he de dir que me'ls he llegit perquè la Sònia Moll ha organitzat uns tallers per professors i els he fet com a formació. Aquest de l'amistat a mi m'ha semblat que potser era una mica difícil per primer i segon d'ESO, més que res perquè l'alumnat d'avui dia no té aquest vocabulari. De fet, hi ha paraules que he hagut inclús de buscar jo, que sóc un adult i que tinc una filologia. Per tant, crec que potser, si no hi ha molt d'acompanyament, és difícil, sobretot primer d'ESO. Això sí, per la resta de l'ESO, cursos més alts, tercer, quart i batxillerat, ho veig. El mateix em passarà amb això, tot i que inclús em sembli més fàcil aquest llibre que no pas l'altre pel tema de l'amor. Però bé, acabant amb aquest, jo us diré que al final el que tenim són poemes que ens podem llegir també nosaltres com a adults perquè és una selecció i que venen acompanyats d'imatges, per tant queda tot molt gràfic i ens fa una proposta de context que pot ser molt interessant per fer activitats. Després, en el Tu i jo, com ja us he anticipat, ens parla de l'amor. I a mi personalment ha sigut una selecció que m'ha agradat molt més que no pas l'altra, potser perquè al final l'amor és un sentiment tan intens que és molt més fàcil poder emfatitzar en algun moment i connectar. Sobretot els adolescents que estan en aquell moment en què poden confondre l'amistat amb l'amor, doncs aquí tenim una mostra per ells. Aquest està pensat per segon cicle, tercer, quart d'ESO, sí que el veig més adequat, tot i amb això un acompanyament sempre és necessari, es poden treballar figures retòriques, altres coses. No sé què en penseu vosaltres, si heu profes o no, si heu pares familiars o persones que volen llegir unes antologies que no siguin complicades i que siguin diverses. Aquí en tenim dos exemples, no sé si les coneixeu, així que ja en comentareu. Adeu!